Instruïm-nos, perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència. Emocionem-nos, perquè necessitem tot el nostre entusiasme. Organitzem-nos, perquè necessitarem tota la nostra força. Amb el 2022 tanquem un cicle, deixem enrere el desànim i la frustració. Amb el 2023 comencem una nova etapa, un nou any en què assumim un compromís col·lectiu que ens ha de portar a un canvi polític a Gramenet, eines per a la transformació social i la llibertat plena per als països catalans. La CUP Gent de Gramenet us desitgem una bona entrada d'any i us encoratgem a organitzar-vos. Noves idees. Empenta. Il·lusió. A Gramenet, gent que lluiti sense cal!